¿Qué eres, Gaby? Que hi ha més arbres i que la gent tingui més menjar. Que els arbres tinguessin més fulles i que jo encara no els veiessin i no feien bosques i tals. Que no se baralli, que no vagin corrent tot corrent. Que no brutin la mà. Que no facin guerra. Volem la pau. Volem la pau. Volem la pau. Volem la pau. No! Més! Guerres! Over the rainbow. No! Més arbres! And the dreams that you dream. Volem